A Amèrica serien com 3 característiques fonamentals. I una quarta característica. Els pobles indígenes són religiosos, sempre. És curiós, aquí a Brasil hi va haver uns antropòlegs alemanys, els primers anys d'aquest segle, que van decretar, primer van decretar molt, els indígenes brasilers no tenen religió. Uns anys després els antropòlegs diuen tot és religiós en els indígenes. I ho és, tot és religiós. I vostè la primera cosa que fa no és explicar-los qui és el seu Déu, no? La primera cosa que fem, esclar, jo no vic habitualment amb l'aldea indígena, no? Però, per exemple, les germanetes de Jesús, el germà Carles de Foucault, no? Que tenim aquí l'aldea Tapirapé. Per cert, va ser la primera comunitat que varen fundar aquí a l'Amèrica Llatina. Elles van arribar, no sabien ni portuguès ni tapirapé. S'hi van quedar. Encara ara viuen com els indis. I jo, quan vaig a l'aldea, mengem a terra asseguts, tots en un sol plat. No? I elles donen testimoni. Acompanyen la vida del poble. Però mira, un poble que era de 45 és de 500. Però no els ensenyen l'Evangeli? Sí, viuen amb ells? Sí, els ensenyen amb la cara, amb les mans, amb el somriure, amb el cor. Després ven la paraula, vindrà. Jo sóc el primer que voldria que tot el món cregués en Jesucrist, se l'estimés, que jo me l'estimo molt. Ara fa poc, quan vaig ser Cuba, precisament, em vaig trobar amb un germanet de Foucault, el germà Marcelo, que viu sol, una faveleta, una favela il·legal de Cuba, no? Pobre. I li vaig dir, ens vam asseure en una capella petita, molt més petita que aquesta, i rònega. Li vaig dir, Marcelo, no trobes molt sol? No sents? I em diu, Pere, m'estimo molt a Jesús. I bé, tranquils. Jo voldria que tothom se l'estimés a Jesús, que cregués en ell, però que se l'estimés. I estimar no s'imposa. Per defensar els pobres, per estar amb els pobres, s'ha de ser pobre? Sí. Si fa, no fa. Jo no soc pobre. Soc més o menys modest, però no soc pobre. Qui ha passat per una universitat, per un seminari, ja no és pobre. Però podem aproximar-nos més o menys. I podem trair les nostres classes i baixar de l'estatus i optar per les causes dels pobres, que no som a favor de la pobresa. No. Som a favor dels pobres, que és diferent. Som a favor de la dignitat, del menjar, del vestir, de l'estudiar, del fer vacances, del ser lliure dels pobres. Ara, per això hem de contestar la riquesa, el privilegi, l'acumulació, el lucre, l'egoisme, com dèiem abans. Vostè somia? Somio. I no solament somio truites, no. Somio el regne de Déu. I tinc molta esperança. Mira, això sí que us ho puc dir, us ho dic a vosaltres també que m'escolteu. Per damunt de tot, i passi el que passi, com a església, fora de l'església, dintre de l'església, el primer món, el tercer món, el mil·lenni que ve, esperança, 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 esperança. Vostè diu que cada dia ben viscut fa una vida. En aquest dia ben viscut no hi ha mai un raconet per l'enyorança? L'enyorança de la terra que el va veure néixer, que aquesta llengua, per aquesta llengua que ara mateix parlem... El que passa que no és aquella enyorança, d'enyorança es mor, oi? D'enyorança es viu. Esclar que tinc enyorança de Catalunya, i ben concretament, fins i tot el romànic, el pa amb tomàquet, el Llobregat, la família, Sabadell, el meu primer amor pastoral, el Mediterrani, que és diferent, el Pirineu, Núria, què sé jo, Montserrat, esclar que sí. I sentir parlar per tothom, en català, sí. Però, repeteixo, és una enyorança madura, també, madura el rei, madura la paraula, oi? Que l'he incorporada a la meva riquesa cultural,
d'aquests temps posteriors, no? Una enyorança em sembla que en comptes de llançar-me enrere o de parar-me, em llença endavant. Carreguem-ho tot, no? Allò que deia, l'Araguaia ple de llobregats, no? El Brasil, l'Amèrica Llatina, plens de Catalunyes. Seria això. Plens de Catalunya. Madura la paraula. De veritat, no pensa tornar mai més a Catalunya? Fa 31 anys que no hi va. I ja hi soc. Jo he dit alguna vegada, tinc un vers en castellà que diu: no voy, da mi palabra, ¿qué más queréis? Os doy todo lo que yo creo que es más que lo que soy. Us dono les meves causes, modestament també, potser el meu testimoniatge, la meva passió per aquestes causes. Què més voleu? No tornaré, no. Potser m'hi portaran, però de part meva no. Ja hi som, vosaltres sou aquí, el món és gran i és petit. Abans deien que el món cabia un mocador, no? Certament el món cap al cor, no? I el cor d'un missioner hi ha de cabre al món, hi ha de cabre a Catalunya, evidentment. Vosaltres veniu, tant se val. Ni quan es jubil? D'aquí 4 anys? Per diferents motius. Mira, vaig fer l'opció i ara hi hauria un altre motiu. Estic parlant per la televisió fent de figura important. Em fa gràcia quan diuen que sóc un català universal. Jo tindria ara por i em trobaria malament de fer de vedette, no? Un sopar i un altre sopar, un homenatge, un altre una medalla i una altra medalla. Mira, ja ens entenem, ens trobem, ens sentim, coneixeu les meves causes, la passió gran de la meva vida. El món és nostre. Em queden moltes coses al tinter, senyor Pere Casaldàliga, moltes coses al tinter, però hem de posar el... No sé, ara mateix se m'acut què pensa vostè de l'avortament, del celibat. Mira, la natura té un ordre, té una llei, té una harmonia, s'ha de respectar. Però evidentment que anem coneixent cada vegada més els secrets de la natura, la ciència canvia, es contradiu, no? La ciència ara és molt menys dogmàtica del que era. Ara diu, de moment, la hipòtesi tal ens serveix. Jo, com a cristià i com a bisbe, puc tenir una claretat i unes exigències que potser no puc imposar. Jo sóc contra l'avortament en principi, sóc contra l'eutanàsia, sóc contra la pena de mort, evidentíssimament, no? Ara, jo no engegaré l'infern a una dona que avorti, que sempre em dirà, vostè no és dona, vostè no ha passat per aquesta experiència. Jo li diré, filla, salva aquesta vida. Si em diu, no l'he salvat, jo li diré, ets una criminal, no. Diré, Pau, confia en Déu, aquella vida també és a les mans de Déu. Con respecte al celibat, jo el respecto, el visc, em sembla que l'he viscut bastant dignament al llarg de la meva vida, tot i que he tingut enyorança d'una família, encara no fa gaire vaig fer un sonet parlant d'això, no? No haver hecho el amor, no hauré donat nom a ningú, no tindré descendència. I pregunto a Déu si l'he estimat amb ell i si li ha deixat que ell donés el seu nom a la meva vida, que això és el més important. Ara, jo sóc a favor del celibat optatiu. Seria més lliure, més madur, madura la paraula també, i el poble hi creuria més en un celibat optatiu lliure. Hi ha gent que té vocació de sacerdot i no té vocació de cèlibe. I jo estic segur que el celibat serà un dia optatiu. I estic segur que un dia les dones seran ordenades
a l'església, estic segur. Pere Casaldàliga, en el programa Paral·lel, acostumem a dedicar uns minutets a la poesia en cada edició. Vostè al llarg de l'entrevista ja n'ha anat deixant algunes de poesies. Jo ara li demano si vostè ens vol fer el favor i l'honor de llegir una poesia o recitar una poesia, la que més li agradi a vostè, de les que ha escrit, de les moltes, moltíssimes que ha escrit. El que més m'agradi, el pare, tu saps, i la mare s'estimen tots els fills, fins i tot els esgarrats, encara més, no? Ara, com que parlem amb els catalans, i jo parlo de lluny estant, no? I m'has parlat de l'enyorança, i jo em sento molt català, però em sento cada vegada més mundial, també. I jo sóc també paral·lel a l'altra mundialitat, no? Perquè voldríem viure la mundialitat de la solidaritat. Us diré a vosaltres, catalans i catalanes, no? Gent de casa meva, Nissaga Pairal, un poema que vaig fer quan preparem aquell llibre, encara avui respiro en català, que és un vers. Potser aquest poema és oportú en aquest moment de la mundialització, per un cantó, i per altra banda de l'afirmació de les autonomies, de les nacionalitats. Som i serem. Temps era temps i ho serà sempre. Si som nosaltres fent el temps, canviarem la nostra casa, però serem la nostra gent. Volem que els pares siguin avis, però que deixin a llurs nets lliure el camí per a refer la pàtria, neta la llengua d'enyorants retrets. Conservarem les àvies dèries, no ens deixarem per rebregar, però viurem de cara als somnis perquè l'ahir sigui demà. Viurem de cara als pobres de la terra perquè no es digui mai que els van matar. I escoltarem totes les llengües perquè s'entengui el català. Serem lleials al seny i a la guspira. Abrandarem la fe i colgarem la por. Som i serem encara i sempre i nova la dolça Catalunya aspra que Déu ens du. Pere Casaldàliga, els indis Tapirapé, que vostè tant coneix, són dels llocs on enterren algú dels seus. Sàpiga, deixi'm dir, Monsenyor Pere Casaldàliga, que són molts els catalans, molt més dels que vostè es pugui arribar a pensar, que sempre seran del lloc on sigui vostè. Gràcies, de veritat, per tot el que ens ha ensenyat i gràcies per haver-nos concedit també aquesta entrevista. Gràcies. Gràcies per l'oportunitat de parlar amb el cor obert, no sols la càmera oberta, amb el cor obert, amb la meva gent de Catalunya i amb la meva església.